Mataró, la primera meitat del segle XIX, és una ciutat preparada per rebre els embats de la revolució industrial. És una ciutat oberta al mar, és una ciutat que ha rebut les influències i rep els comerciants estrangers i és una ciutat que està preparada en molts sentits del teixit artesanal i agrícola per rebre la novetat, diríem, de les màquines impulsades amb una nova energia, que és el vapor. A partir de 1839 arriba el vapor amb una de les indústries tèxtils i també arriba el 1848 el ferrocarril, el primer ferrocarril de la península, també a vapor. Mataró, a partir de l'any 40, en 20 anys, esdevé una ciutat amb un panorama físic ple de xemeneies, perquè podem parlar que dels anys 50-60 el vapor s'incorpora a tots els tallers artesanals que hi havia fins llavors a Mataró. En aquest context de revolució industrial, de passar del treball manual al treball mecànic, el que hi pateix és l'obrer. Infants treballant a partir dels 10 anys, 6 dies a la setmana, més de 12 hores, condicions higièniques i sanitàries deficitàries i gran quantitat d'incidents i accidents sovint mortals provocats en el mateix procés productiu de les màquines. Els obrers busquen alternatives a aquestes condicions i és en aquest descontentament és on arrenca el moviment cooperativista. És un moment socialment molt efervescent a Europa. Tothom està plantejant nous tipus de fàbrica, nous tipus de producció. La burgesia ha esgotat el seu model després de la revolució industrial. Venen les cooperatives, venen els sindicats, venen les reivindicacions i és en aquest clima que Pagès promou una cooperativa informat del que estava passant a Europa i coneixedor de lo que era una fàbrica tèxtil, perquè ell era un tècnic preparat i un tècnic expert en el camp tèxtil. Salvador Pagès, reusenc de naixement, industrial del tèxtil, aconsegueix convèncer els seus socis, inicialment, cap als anys 60 del segle, d'instal·lar telers, conjuntament amb una altra cooperativa, a Gràcia, al poble de Gràcia, a la vora de Barcelona. És aleshores que, en uns quants anys, aconsegueixen beneficis i fan possible planificar una nova ciutat obrera justament a Mataró. El projecte s'encarrega a un jove arquitecte anomenat Antoni Gaudí. I això és gràcies, doncs, a aquesta relació d'amistat que tenien el propi Salvador Pagès amb aquest jove reusenc Antoni Gaudí. L'interessant és que Salvador Pagès sap explicar molt bé a Gaudí l'utopia, l'ideal del que vol. I Gaudí, un jove arquitecte que encara no té el títol i que projecta com a estudiant, crec que gratuïtament o altruïstament, perquè participa de l'utopia, fa aquest projecte, que és el de Sobreplano, el que ens ha sobreviscut. És el precedent del que després seran les colònies industrials a la vora de les lleres del riu Llobregat i Ter. Doncs bé, a Mataró, anys abans, es crea aquesta cooperativa, aquesta ciutat obrera. Una ciutat obrera que tindrà, lògicament, les dependències de la producció, la fàbrica pròpiament, els habitatges dels obrers, edificis per serveis socials, per atenció sanitària, també edificis per l'esbarjo, com casinos... En fi, tot un conjunt de serveis que faci que, d'alguna manera, la ciutat obrera esdevingui autàrquica, una ciutat amb tots els serveis de cara a la vida dels treballadors. Pagès s'acompanya dels millors professionals i també busca i cerca en els àmbits europeus la millor tecnologia per la maquinària que ha de fer, que ha de produir els materials tèxtils. D'altra banda, és conegut que el 1877 la cooperativa d'aquí Mataró és la primera empresa que sol·licita energia elèctrica per la il·luminació de les dependències. Els cooperativistes, Gaudí, Pagès, el promotor, estaven tan convençuts de la importància del projecte que van decidir portar-lo a París, a la més important fira internacional. I per pur atzar va passar el senyor Güell, que era un ric que visitava totes les exposicions del món, va descobrir el projecte de Gaudí i a partir d'aquí van connectar i va resultar a ser el gran mecenes. El projecte sobre paper i en la ment dels cooperativistes era molt gran.
Però de tot això tan gran, només se'n van fer unes coses. La nau industrial, la nau de blanqueig, les letrines, la porteria, la balança, dos o tres cases pels habitatges dels treballadors i l'estandard, que va ser la marca, el trofeu, que feien servir per les festes i celebracions. És una abella, que vol dir el món treballador, una paràbola sobre el que volia ser la cooperativa. Després d'un període de creixement que coneixem amb el nom de la febre d'hort, en què hi ha una efervescència en l'activitat econòmica de la ciutat, entrem cap a mitjans dels anys 80 del segle XIX en un període de crisi profunda per a tota l'activitat. Això també afecta a la cooperativa, a l'obrera mataronense, i és més encara, el propi impulsor, en Salvador Pagès, marxa de Mataró, se'n va cap a Amèrica i abandona el projecte que havia sigut la seva gran fita laboral i social en el moment. Jo fa uns 42 anys així que vinc a viure en aquesta casa del carrer Cooperativa. Aquesta fàbrica és una fàbrica que està activa i està activa fins als anys 90. Es veia una nau ruïnosa, es veia una teulada d'uralita. Cal dir que era impossible que, passant pel carrer, ningú pogués endevinar el que hi havia darrere aquell mur tronat, un mur lleig. Després, quan la fàbrica tanca, aquí és on realment aquí comences a patir una mica, perquè de cop i volta comencen a tirar unes naus molt maques que hi ha al darrere, i penses, aviam si a darrere d'aquestes naus també tiraran la nau Gaudí. Una runa tapiada, una runa mutilada pels arcs d'aquesta banda per fer el carrer. També la letrina mutilada, prenent elements gèrmens que ja explicaven què era la força del Gaudí. I vàrem insistir amb els alcaldes, amb els arquitectes, amb els historiadors, amb l'Escola d'Arquitectura, que calia restaurar aquest edifici. Començo a treballar en el projecte quan l'Ajuntament de Mataró em crida i em diu que m'encarrega la rehabilitació de la nau Gaudí i l'ordenació de tot l'entorn del voltant de la nau. Em trobo amb una nau completament degradada, amb les façanes inexistents, amb els arcs parabòlics tallats perquè al cap de 12 anys d'acabar aquesta nau es va obrir el carrer Cooperativa. I el carrer Cooperativa, quan el van fer, van tallar aquesta nau, a part de pujar al carrer un metro i mig i deixar la nau colgada. Vam tenir la sort de trobar una fotografia d'un arquitecte, el Joan Bergós, que era estudiós de Gaudí, que cap als anys 30 havia fet una foto de l'edifici que es veia volumètricament des de l'exterior. Tenim que tenir en compte que el Gaudí havia fet una nau industrial sense aïllament i molt precària, i ara ens demanen un edifici que compleixi tota la normativa. Perquè l'edifici complís els problemes d'aïllament tèrmic, acústic, es tenia que reforçar la teulada i això comportava que hi hagués molt més pes. Aquests arcs els hi vam posar una ànima d'acer perquè tinguessin més resistència i els vam tornar a muntar. Resumint, què vol dir? Que nosaltres proposem i fem una façana a l'est i una façana al sud, exactament igual, reconstruïda, com la façana de Gaudí, però la façana de l'oest i la façana nord són façanes diferents que ens permeten, això sí, que l'estructura d'arcs parabòlics es pugui veure des del carrer i agafi empatia amb tot l'entorn.
Les latrines és l'edifici més antic del Gaudí, és del 1881, o sigui que el va fer dos anys abans de la nau. Aquí sí que teníem tota la informació possible, perquè al ser amb una planta circular, doncs la vam poder restaurar exactament igual. I el més interessant és el sistema de ventilació, que és un sistema doncs, bastant complex i molt enginyós a través doncs, de la teulada. És interessant recordar els diversos usos que ha tingut la nau un cop desapareguda la cooperativa. Per molts anys va ser un magatzem. Un cop restaurada, va acollir un telecentre i ara és seu de la col·lecció Bassat d'Art Contemporani. En aquest mateix escenari, el 2013, es va celebrar una trobada del món gaudinià que va signar la Declaració de Mataró. I ara s'hi reuneix el Consell per al Foment i la Difusió de l'obra de Gaudí. Paradoxalment, no serà ni la burgesia ni l'Església qui li encarregarà aquest edifici. Serà una cooperativa obrera en el moment de l'efervescència. I fan confiança a un jove estudiant que està estudiant a l'Escola d'Arquitectura temples clàssics, el gòtic, el renaixement, el barroc. Però ell pren una nova opció. Quan ha de treballar professionalment, ha de resoldre un problema industrial, planteja la nau de blanqueig de Mataró. I, curiosament, aquesta nau serà la que farà transcendir el Gaudí, aquella que es considera el germen de tot el que farà. El germen amb els arcs, el germen amb les voltes, les closques, l'essència estructural sobre l'element formal. Per això el quilòmetre zero de Mataró és l'obra d'inici, no de l'arquitectura de Gaudí, sinó d'una nova manera d'entendre l'arquitectura en el món modern.